quan un dia de l'estiu de l'any 1907 el meu pare i jo preníem el tren per Cerdanyola. Me'n recordaré sempre, com tota la vida, com si fos ara mateix. El meu pare era davant de la taquilla i prenia ja els 2 bitllets de primera per anar a Cerdanyola. I se li va acostar un senyor que immediatament em va impressionar, perquè tot en el seu tarannà era diferent del que jo havia vist. Jo coneixia gent elegant, havia conegut i havia vist el que se'n diuen dandis. El meu pare a mi m'havia fet donat un cert instint de l'elegància. Jo anava vestit amb vestits anglesos, però realment el to d'aquell senyor era diferent de tot això. En Josep Pla, per ahir, aquest senyor era l'os.